Us hem estat explicant d'aquí 24 hores una de les grans promeses del govern de Pedro Sánchez. De fet, la gran mesura estrella promesa per Yolanda Díaz, la reducció de la jornada laboral a 37 hores i mitja, seguint cobrant el mateix, afronta el primer assalt al Congrés. És una mesura que el govern no ha pactat amb els empresaris. Ara mateix, si res no canvia, sembla complicat que pugui seguir endavant pels vetos que hi han presentat l'oposició, el PP, Vox i també, i aquesta és la clau, Junts per Catalunya. Per parlar-ne, tenim amb nosaltres el secretari general de la UGT, el Pepe Álvarez. Què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Junts apuntarà el seu no en aquest argument. L'escoltem. Aquí hi ha un risc amb la reducció de la jornada laboral. De que volem reduir la jornada laboral hi hagi molts treballadors que puguin passar de 40 hores a 0, perquè pugui suposar el tancament de moltes empreses de Catalunya. I sempre hem dit que la reducció de la jornada laboral ha de preveure compensacions. Junts, per tant, hi veu el risc de tancament de moltes empreses a Catalunya. L'argument és que la reforma que es planteja no té en compte la particularitat del teixit productiu català, que està format sobretot de petites i mitjanes empreses. Què hi respon? Bueno, en primer lloc, dir que el teixit productiu català està composat per petites i mitjanes empreses com la resta d'Espanya, menys que la resta d'Espanya. L'empresa catalana és una mica més gran que l'empresa espanyola, però no té cap raó. Ell sap, a més, que no està dient la veritat i que no s'està basant en cap estudi. De fet, sectors tan importants com l'hostaleria, hi ha una comunitat autònoma que té més petites empreses que Catalunya, que és Navarra, que té les 37 hores i mitja per conveni col·lectiu, el salari més alt. Estem parlant d'una mesura que beneficia la immensa majoria dels treballadors i les treballadores catalans i catalanes, i en tot cas crec que Junts el que hauria d'explicar als catalans i les catalanes és quines són les raons que tenen en aquests moments per anar-se'n amb el capitalisme, amb els sectors econòmics més poderosos, no només de Catalunya, sinó d'Espanya, que han anat darrere d'ells. Sembla que quan es tracta de beneficiar els catalans i les catalanes de manera molt majoritària, doncs no té tanta importància i es deixen penjats justament per beneficiar els interessos econòmics de l'economia espanyola. Crec, sincerament, que és una gran errada. Catalunya ha avançat nacionalment quan l'ha fet socialment. Aquest ha estat un lema que hem mantingut en els últims anys des dels governs del president Pujol, i Junts se la trenca i no hi ha cap raó objectiva per fer-lo. Però, en tot cas, des del sindicalisme no només mirem a Junts, mirem al Partit Popular, mirem a Vox. La immensa majoria de les enquestes, el CEO d'una manera molt clara situa que tots els partits polítics catalans representats al Congrés dels Diputats, la majoria dels seus votants volen que redueixi la jornada. En el cas de Junts, més del 72%. En el cas de la mitja de Catalunya estem parlant de més del 82%, i crec que, per tant, haurien de respondre a aquests interessos i no a altres interessos. Clar, senyor Álvarez, tornant a la realitat del teixit empresarial català, en realitat les grans multinacionals, si fa o no fa, ja apliquen aquestes jornades més reduïdes, i qui ho té més complicat de fer-ho és el botiguer de torn. Per exemple, aquest botiguer o botiguera que acabarà fent més hores si la dependenta que té ha de plegar abans, li ha de pagar el mateix sou però ha de fer menys hores. Les hores de més, penso, no sé, per exemple, això, en qualsevol botiga, en qualsevol comerç, per exemple, una tintoreria on tinguin una planxadora contractada, la planxadora hagi de fer menys hores, però les peces per planxar siguin les mateixes, allò ho haurà de fer el propietari, entenc, d'aquella botiga. Això com es compensa? Com se soluciona? És a dir, quin missatge té per a aquest petit comerciant? En primer lloc, estem parlant de que la immensa majoria dels sectors productius estan regulats per convenis d'àmbits provincials, sigui l'empresa gran, sigui petita, en alguns casos d'àmbits
de Catalunya o de l'Estat i, per tant, en aquests moments ja tenen la reducció de jornada que té el seu conveni. En segon lloc, estem parlant de la petita botiga, que, amb tots els meus respectes, no són tantes, Home, però estem parlant sobretot del conveni, estem parlant sobretot dels sectors de la hostaleria, estem parlant del sector del comerç, que és on treballen més dones, per cert, que són les més beneficiades, i en aquests casos no són petites botigues, són cadenes. I d'una altra banda, hi ha un document que en el seu moment es va elaborar el senyor Puigdemont, president de la Generalitat, que justament habla dels horaris comercials, de la necessitat de regular els horaris comercials, i crec que s'hauria d'anar amb aquesta línia. El que no pot ser és que després de tots els avenços tecnològics que s'han anat produint al nostre país des de fa 40 anys, que no existia el mòbil, que la digitalització pràcticament era inexistent, que anaves a una botiga i et tenien que marcar a la caixa registradora el preu de les prendes. Fins al dia d'avui, el guany en temps que s'ha fet és molt alt, i això ha de tenir una repercussió amb la vida dels treballadors i les treballadores del nostre país. Però aquests botiguers, que també són petits empresaris, també són treballadors. Em refereixo si preveuen, si també creu que hi hauria d'haver compensacions per tots ells. Bueno, és que, de fet, si Junts, el PP i Vox deixessin que s'obrís el procés de negociació, el govern ja li s'ha fet propostes de compensació. I, per tant, amb el debat de la llei haurien d'entrar aquestes propostes de compensació. Jo la informació que tinc és que ahir mateix el Ministeri de Treball, la vicepresidenta segona del govern, les ha fet ofertes de compensació. Per tant, ni tan sols aquests petits negocis quedarien exempts de la possibilitat de tenir un procés d'adaptació. La reducció del temps de treball, nosaltres no estem plantejant ni té per què ser tota a l'any 26, podem tenir un període de desplegament, però el que no es pot negar és l'avenç de la vida diària. No hi ha, en la immensa majoria dels països de la Unió Europea del nostre entorn, no hi ha una jornada laboral de 40 hores. En tot cas, crec que no es pot negar l'avenç de les tecnologies i la necessitat alhora de que les persones treballadores puguin accedir a aquest avenç des del punt de vista de poder treballar menys per viure millor, perquè hi ha molts problemes de tota mena i condició, des dels problemes de desconnexió fins a un munt de qüestions que tenen que veure amb la conciliació de la vida familiar, que és necessari que puguem abordar. Vostès han anunciat de mobilitzacions a partir de demà, si efectivament acaba encallant aquesta reforma, aquesta rebaixa de la jornada laboral al Congrés. Tenen alguna concreció de a partir de quan poden sortir al carrer? D'on seran? De quin format tindran aquestes mobilitzacions? Sí. De fet, demà mateix comencen les mobilitzacions. En el cas de Catalunya, a Barcelona es farà davant del Foment del Treball demà a les 10 del matí, però no acabarem aquí. Nosaltres, si no s'aprova, i ara ja sembla, després de la plantada d'ahir de Junts, que hi ha més possibilitats de que no s'aprovi, doncs el que farem és un calendari de mobilitzacions que, d'una altra banda, no pensàvem fer, perquè som plenament conscients que l'aprovació demà no representa la posada en marxa de la jornada de 37 hores i mitja. No, és la primera pantalla, diguéssim. És el debat de les esmenes a la totalitat, és quan s'ha de superar els primers vetos. Clar, i per tant vol dir que nosaltres ja sabíem que tot això serà un debat complicat. En qualsevol manera, els tres partits que vetaran, sembla, demà aquesta proposició, doncs podrien tornar a ajuntar-se, Vox, Junts i el PP, i podrien fer descarrilar la llei. Per tant, hi ha un programa de mobilitzacions que tirarem endavant, i jo les vull dir clarament que nosaltres, d'aquí a que s'acabi la legislatura, i després ja ho veurem, no pararem. Cada dia les recordarem. Aquestes mobilitzacions seran a les seus d'aquests partits? Perquè en el seu moment no ho van fer a la seu de Junts, van convocar a la seu de Junts.
No, nosaltres no vam convocar a la seu de cap partit. Em sembla que aquesta és una qüestió més complexa i en aquests moments el que estem és convocant davant del Foment del Treball o davant del Congrés dels Diputats aquí a Madrid demà a la tarda durant el debat. Però el que li voldria dir és que jo li demano a les caixeres, als cambrers, a les cambreres, que quan arribin aquests senyors diputats que tenen moltes hores per anar a prendre cervesa, cosa que no té la gent que està treballant, doncs que li recordin que estan treballant i no tenen control de la jornada justament perquè ells s'han oposat a ello. A part de mobilitzar-se, en el seu moment vostè va anar en persona a Waterloo per intentar seduir Puigdemont, per intentar-lo convèncer. I ha tornat des de llavors, o com a mínim ha tornat a parlar amb ell d'això? Bueno, nosaltres sí tenim jo mateix alguna conversa, no hem tingut masses converses des d'aleshores, però bueno, jo crec que Junts ha pres un camí que té tot el dret de fer-ho, però en tot cas nosaltres tenim tot el dret de denunciar-lo, que està més amb la línia del que pensen les grans companyies, les grans patronals, ni tan sols les organitzacions empresarials de la petita i mitjana empresa de Catalunya, que del que pensa la majoria del poble de Catalunya. Jo no vull fer recaure la responsabilitat aquesta sobre el president Puigdemont, perquè crec que és una posició col·lectiva d'un partit polític i perquè crec que, a més, hem de ser justos i també hem de dir clarament que Vox tindrà una responsabilitat com el primer en què els vigilants de seguretat tinguin de treballar 2 hores i mitja més a la setmana i el Partit Popular de que les treballadores que són fonamentalment dones del sector del comerç o de l'hostaleria tinguin de treballar 2 hores i mitja més a la setmana. M'agradaria que escoltés quina reflexió feia a finals de juny el president de Foment aquí a Catalunya, el Josep Sánchez Llibre, sobre els plans del govern de rebaixar la jornada laboral. És un caprici de la senyora Yolanda Díaz. Quan diu que és un caprici de la senyora Yolanda Díaz, vol dir que el Pedro Sánchez no s'ho acaba de creure? Té la certesa d'això? Jo crec, sincerament, que si el Pedro Sánchez no tingués de soci la senyora Yolanda Díaz, mai hagués presentat aquest projecte de llei que pot tenir unes implicacions tan negatives per a l'economia espanyola. Clar, vostès que han format part d'aquesta negociació, creuen que la part socialista, que Pedro Sánchez hi ha anat arrossegant els peus o que realment s'ho creuen, això d'aquesta rebaixa? Perquè hi ha qui diu que ja li va bé que a Pedro Sánchez que Junts faci descavalcar aquesta iniciativa, perquè en el fons no se l'acaben de creure. Van veure l'estiventós entre el ministre d'Economia socialista i la de Treball, Yolanda Díaz, quan es començava a tramitar tot això. Jo afirmo que això no és veritat. Ahir mateix vaig tenir una entrevista amb el president del govern, no per aquest tema, però òbviament ha sortit aquest tema també, i la posició del govern és la del govern, la del president és la mateixa que la de la seva vicepresidenta. En tot cas, el senyor Sánchez Llibre el que hauria d'explicar és als catalans i a les catalanes per què el Foment del Treball, a través de la COE, o la CECOT, a través de la COE, que formen part de la COE, no han estat disposades a negociar ni al Ministeri ni amb les reunions que hem tingut amb ells durant tot aquest període. Aquest tema ha estat damunt de la taula i en converses pràcticament setmanals més d'un any. I, per tant, no es pot dir que no hi hagi hagut temps de fer plantejaments. Ells sempre han jugat a que Junts finalment les donaria el vot i jo crec que malauradament teníem raó. Ara, no sé si aquesta raó es durarà molt de temps perquè jo l'asseguro que les organitzacions sindicals no ens aturarem fins que no arribem a les 37 hores i mitja. Ara mateix ni el govern de Sánchez ni el de Salvador Illa tenen cap suport per poder aprovar els pressupostos. Si arribat el moment els hi tomben, veuria necessari que es convoquin eleccions, com va fer, per exemple, Pere Aragonès o en el seu dia també fins i tot Pedro Sánchez? A veure, crec que la convocatòria d'eleccions o no, l'aprovació o no dels pressupostos s'ha de visualitzar en el moment en el que estem. L'economia espanyola està funcionant bastant bé.
fins i tot si la comparem amb el conjunt de les economies europees molt bé. Tenim finalment que gastar tots els diners dels fons Next Generation que estan pendents encara d'invertir i, per tant, crec que seria molt bo, boníssim, que s'aprovessin els pressupostos generals de l'Estat, però, en tot cas, sincerament, crec que la convocatòria d'eleccions en un moment com aquest, des del punt de vista econòmic, no té massa sentit, des del punt de vista social no té cap sentit. Per tant, crec que el govern ha d'acabar la legislatura i hem de fer i posar en marxa els hites més importants que ens queden per endavant. Un d'ells la jornada laboral, si és possible. I ja per acabar, m'agradaria preguntar-li sobre la seva presència al 10è aniversari de Glovo. Sap que va ser una fotografia controvertida, la que es van fer amb Òscar Pierre. No sé si, vist ara en perspectiva, creu que va ser un error, i com explica la dificultat que tenen els sindicats històrics per penetrar en aquestes empreses de plataformes tecnològiques? No va ser cap errada perquè quan es vol treure de context la fotografia, doncs cadascú pot fer el que vulgui. Nosaltres som els que hem denunciat a Glovo i els que hem anat denunciant a les plataformes digitals. Som els que hem protagonitzat el debat de la llei que finalment està obligant a les empreses a contractar aquests treballadors amb plantilla, deixar de ser falsos autònoms com fins ara, però alhora també hem de reconèixer que Glovo té un edifici a Barcelona amb més de 1.500 treballadores i treballadors, bàsicament personal d'alta qualificació tecnològica. És una multinacional que està sobretot generant know-how per al nostre país i per les empreses del grup Glovo, que és una multinacional, i crec que donar suport a aquesta empresa en absolut és donar suport a una cosa que nosaltres vam ser els que hem denunciat i que en aquests moments està en camí de solventar-se, encara que sigui amb moltíssimes dificultats i, òbviament, amb la intervenció, jo crec que molt potent, de la Inspecció de Treball. Senyor Álvarez, moltíssimes gràcies per ser aquest matí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres i bon dia. Adéu.